El tratamiento con implantes dentales es un tratamiento seguro que permite a nuestros pacientes volver a sonreír y a masticar con tranquilidad y confianza. El éxito del tratamiento depende de varios factores: el tipo de implante, una buena planificación, la utilización de la última tecnología y un cirujano experto. En el Instituto de Odontología Mediterráneo contamos con todo ello. Confía en manos expertas, confía en nosotros. La formació política FemPoble de Castellví de Rosanes està organitzant pel proper dissabte dia 14 un autobús per tothom aquell que vulgui poder realitzar una visita cultural al Parlament de Catalunya. Pel proper dissabte ja fa temps que estàvem rumiant fer alguna coseta per la gent de Castellví i el dissabte anirem al Parlament de Catalunya, que és un dels parlaments més antics del món. Aquesta visita entra dins de les accions que la formació vol dur i està duent a terme envers la ciutadania de Castellví de Rosanes. Fer algo que surti de lo normal, no? Típica les xerrades i tal, i vam pensar que era una bona idea anar a visitar el Parlament perquè hi ha gent que sabem que li fa gràcia i, bueno, i a vegades no tens l'oportunitat de fer-ho. Dos punts de recollida de visitants. Tenim previst sortir a les 11 del matí del casc urbà. Passarien sobre un quart de 12 sobre el Talló i aquí a Can Sunyer passaríem a sobre 11:45 per poder estar una miqueta abans de la 1. La visita al Parlament de Catalunya tindrà una guia que el coneix molt i molt bé. Tenim de guia a l'Anna Simó, que ens ensenyarà tot el que és el Parlament, les estàncies més curioses del Parlament, ens explicarà també la història del Parlament. Encara que les places estan pràcticament esgotades, qui ho desitgi es pot posar en contacte amb FemPoble Castellví de Rosanes per apuntar-se. Pues ya lo sabes, cuando te pregunten cómo te has enterado, tenlo claro, di por San Andreu Televisió.